Nana, busca això. Anem a veure. Van mi teta. Bueno. De què té carapol? Així tenim... Veniu també? No, no, tranquil·lament, moltes gràcies. Bueno, jo sóc Juan Antonio, vaig a fer de guia acompanyant vos de la ruta. Vale, i si veu algo, ja sabeu. Si tenim altres, val, de... Hi ha tres grups, estan marcades, per la ruta, val? Bueno, que vull, primer que res, abans d'explicar-vos la primera obra, vull explicar-li una miqueta pues, el tema de Carrícola. Carrícola és un poble... És un poble mínimament agrícola, val? Que va començar ja fa uns anys, farà més de 20 anys en l'agricultura ecològica, i és una miqueta pues, per lo que molta gent coneixia la localitat, val? Perquè és una localitat molt apartadeta i tal, i molta gent la referenciava en això, en el tema de l'agricultura ecològica i tal. El que anem a veure avui és un projecte que es diu Biodivers, que l'han fet entre diversos artistes, artistes locals i artistes nacionals i internacionals. Vale, i el que han aconseguit és fer, bueno, la idea era fer una ruta tant per la serra com urbana, com per el barranc de baix del riu, i una ruta que tinguera el que són obres artístiques, val? I a part també pues, donar-li potenciar una miqueta el turisme de la localitat. Turisme digital sostenible, no? Turisme de fin de setmana, dissabte i diumenge, de la gent vinguera a veure i pues, aprofitarem pues, per passar pel bar, o pues, passar pel poble i gastar alguna cosa, bueno, o simplement donar un poc de vidilla al poble. Val? I el projecte este de les obres ha tingut, la veritat que ha tingut molta acceptació, l'ha visitat moltíssima gent ha conegut el poble arrel de tot això també, i ha sigut, la veritat que ha sigut un èxit. El tema del projecte, pues, el que vos dia, han participat, ja veureu a 6 artistes, pugueu veure quins artistes que vos sonaran, que són de reconegut prestigi nacional, inclús internacional. Han participat la majoria d'artistes desinteressadament en les seves obres, hi ha obres que són... Bueno, dins de l'art pues ja sabem que hi ha moltes opinions, però hi ha obres que són de molta qualitat, i són molt boniques, hi ha altres pues, bueno, que són, tenen el concepte de cada un. I res, dir-vos també que el que són les obres, moltes d'elles, el que s'ha intentat és que siguin fetes en materials naturals i en materials que siguin un poc, que estiguin integrats de la natura. Algunes són de ferro, algunes són de fusta, algunes són de pintura, d'altres són materials que no són massa agressius o que tampoc impacten massa, val? Perquè aquesta obra, per exemple, de lluny quasi no s'aprecia, quan estàs damunt ja la veus, però bueno, està lligament integrada, no? I res, doncs bueno, aquesta obra us explico una miqueta, ja vegeu que és un mussol, val? Que està fet en peces reciclades de maquinària, l'ha fet un home de Sagunt, que és un home que té moltes influències així, perquè ell té una casa així, coneix Carrícola i ve molt per així, i l'home pues, bueno, tenia moltes peces guardades perquè treballava en un antic lloc de... Crec que treballava en el tema dels barcos i tal, i tenia peces guardades i les aprofitava per fer un mussol que s'ha quedat pues, molt original, molt bonico. Val? Pues continuem si voleu. Qualquier pregunta, ja sabeu, jo vaig ajudar-vos en el que puga, eh? Ja vos he explicat que sóc el guia suplent, que no tinc la qualitat de titular, però bueno. Que jo us dic abans, que tenim el castell, que no tenim l'actualitat, i així està la història. Com era abans del 2009, abans de començar la restauració. L'obra diu l'antiga història renova. Per això l'obra de la vida. Té prou de prestigi perquè és un fotògraf prou reconegut i tal, ara ha fet un llibre també que parla sobre algunes coses d'ací. Hi ha
jo que no sé nada. Papa, me saluda. Clar que l'ha vist. Ja està. Mami, mira, no vas a dir si l'ha fet. A veure, això ho tenim. El que representa aquesta obra és un poc el treball en conjunt de la gent, no? Que com a formiguetes, pues, bueno, que sempre es poden conseguir coses, no? Pol, sí, dius a la formiga. Vegem que hi ha dos formigues, una està tallada així en fusta, que potser és que no la vegeu bé, val? Però està així, la formiga tributiva tallada en fusta, i l'altra formiga està gran que vegem així, val? Que és més gran. Esta, si us doneu compte d'esta formiga, el que jo us comentava abans, de que s'utilitzen materials reciclats i tal, la part de darrere de la formiga és una bombona de butano, val? Que la van obrir i la van deixar rovellar, i la part de davant és un termo d'aigua, i les mandíbules de la formiga són unes pastilles de freno de cotxe, bueno, les antenes són varilles de construcció, i l'altre, les pates, pues, són diferents varilles que va trobar. Esta obra l'ha fet un xic de Carrico, que li diuen Juanjo, val? I la veritat que és molt graciosa perquè els xiquets llaman molt l'atenció, eh? I esto, bueno, està una miqueta caigut, val? Però això teòricament és un mirador que per el forat aquest mires i mires el castell. És com els miradors estos que hi ha en Benidorm, que poses un euro, però sense posar-li. Això. Mira que se cau. I està amagant-se en el seu forat. Està deteriorat perquè la garrabosa era de cartó amb piedra. Estava barnissada i tal, però del temps s'ha estropeat. Així veu una miqueta el cul i el rabo. I així hi ha com una espècie de jeroglífic escrit en no sé quin idioma. No sé si és... no sé quin idioma és. Però bueno, ve a dir Carrícola... Bueno, però sí, la natura és llibertat, Carrícola. Ve a dir el mateix que diu ahí. No sé si és el... No sé quin idioma és, vamos. No sé quin idioma, sí, però sí que el veig en la tele. Ah, el veus en la tele. És que igual és algun idioma islàmic o algo, no sé cert, eh? Ara. Allò era malo. Lo que pasa es que era de cartón piedra y ha quedado de cinta. No tengo que hacer res, pero ya no tengo que hacer. Cada llibre, diguem, porta el nom d'un poble que són els pobles de la Vall. De la Vall. Sí, porta els tants dels pobles, diguem, de la Vall, de posar aquí un llibre. I s'han fet en fusta, la veritat. Sí, estan, claro, per la part de darrere es veu el nom també. És una obra feta en fusta i la veritat que estar feta en fusta està mantinguent-se molt bé perquè porta ja els dos anys ahir. Però ahir està prou bé mantingut. Així que tenim uns altres, un lloc és com una espècie d'homes, val? Que fan uns arts, el que feu ahir, no? Són com... Sí, sí, anant a l'AMS. És el nom anat. Amb l'enxerra, anant a l'AMS. Hi ha un cavall. Està camuflat, no? Com els animals i això. No la veig. Que canvien de color, ella de color de filla. Home, és la 24. La tia fija. I diu, és la tia fija. Bueno, això és... Això és la font dels unflats, així hi ha un naixement, està canalitzat una miqueta més amunt. Antigament Carrícola bevia d'aquest naixement. Així baix, quan hem pujat, així baix hi ha una bassa, no sé si heu fijat, una bassa molt vella allà. L'aigua que naixia se n'aguardava en la bassa i de la bassa ja continuava cap avall. La bassa sempre era com una espècie de reserva patint pel poble. Sí, el naixement està així mateix, així del canalitzat. Hi ha una manguera per així, no sé on està ara, o per així va.
Que normalment porto aigua, eh? Sí, ara ho explica l'aranya. I res, la font del Dunflat, és el nom que té el naixement este, i l'artista el que ha fet és agarrar... Aquestes cares són cares de la gent del poble, val? I en escaiola ha fet els moldes, i després l'ha plasmat així en la seva obra. Totes aquestes cares són de gent del poble. Com el nom és de Dunflat, doncs han eixit en la cara així a inflar. No sé, és el nom que té el naixement este, ja històricament, no sé. En realitat és que no sé per què es diu Dunflat. No... En el seu moment li posarien, pues, a saber per què, perquè aquests noms es posen per qualsevol cosa i es queden per tota la vida, doncs no sé per què li posarien. Així vegem una aranya, val, que està feta en ferro, la vegeu allà. Més amunt, és que no sé si està la telaranya. Tenia enganxades, pues, pots de Coca-Cola i tal, i és un poc una obra crítica en el tema de que pues, molta gent que va a la serra comença a tirar el pot de Coca-Cola, el tabaco o qualsevol cosa la deixen caure per la serra. I era un poc això, l'aranya és com braire, val? Que en la tela d'aranya es quedava la merda que tira la gent. Passa que la tela d'aranya s'ha pues, perdut ja. El que vos dia, que són materials que van estropeant-se, és corda o fil i tal, que pel pas del temps, del sol i de la pluja i tal, s'estropea. L'aranya és molt bonica, eh? És d'un artista d'Albaida que li diuen Juanfran Tormo, que té aquesta aranya i té una libèl·lula feta baix a la part del barranc, que és preciosa, que si alguna altra vegada vingueu podeu passar a veure-la, que és molt bonica. Vegeu ahir un maniquí de color verd? Vale, este també és d'un artista d'Albaida que li diuen Enric. Val, i el que representa, diguem, és un ditxo d'antic, no? Això que diguem de la tia Figa, no? Que és un ditxo de... Espera un moment. No? Això que es diuen els pobles, no? La tia Figa esta, pues bueno, ell ha patit nom. Mm. És un maniquí i el dibuix del maniquí, diguem, és la fibra d'una fulla de figa, no? Totalment que és, integral. Que és l'idea, és això, no? Que... Ui! Será de la flucha el rey. La casa de siempre. Mireu que xulo. De lluny, de mirar-hi una altra costa de lluny, el farol de lluny.
Ayalo, Lleida, Albaida, Palomar. No, ja res queda a l'altra banda de Benicadell, diguem. Però jo la penya de Benicadell queda a aquesta banda. Sí, des de la penya sí que es veu des de tot baix. Visualment comunicat en el de Xàtiva, en el castell de Carbonera que estava fet en dia. I res, la construcció del castell data des de 1200 i algo. I la restauració que s'ha fet ara entre 2009 i 2011, pues la restauració s'ha gastat, per restaurar s'ha gastat la mateixa tècnica que es gastava antigament, que era la tècnica de tapial. Vegeu que les marques, és com una espècie d'encofrat, que es gastava terra, calç, arena, molt poqueta aigua. És increïble que una cosa amb tan poqueta aigua quedi després tan massissa i tan dura. Igual en esta, sí, igual hi ha alguna de Forlam o algun material més actual, val? Però el castell, sí, bàsicament, és clar, estava fet en aquesta fórmula. I ara després anem a la Mela d'Espanya, que és guai, que també té unes parets fetes en esta tècnica. I la vida, sí, eh? Això, diguem, és la per on eixirem ara, que és l'accés, que és la pista, i això és l'accés així, sí, això és el mirador, diguem, no? Home, està bastant pujar, què pujarien? En escales de fusta o alguna cosa així? Perquè on hi havia plantes entre... Sí, les plantes són les canvies, val? Diguem que s'ha restaurat, diguem... Home, està restaurat d'una altra manera, però està restaurat, diguem, conforme era, no? Les seves plantes... Ah, val. I pujar, pues sí, però les escales serien de fusta. Sí, imagina't. Mira la caja de pasta material de l'aire per al monestir, este. Acaben de caer la gafa de pasta de Cortero. Som el primer quan va morir en el Sira, perquè el fet bien així, bueno, que no te dic, que hi havia mal. Que hi havia mal, i el fet bien me fareix. En el Xàtiva. La setmana volia anar-se'n, però ja era molt bé, ja tenia 67 anys. I el meu ja ha ficat en el fill. I així va dir, i aquí va ser a Pere, però és aquí, no sé el moment, i aquí va dir. I quan va dir, em passava a fer monjo de xiste. I em ficaven els avis que eren baixinegos. I se l'emportava ell ja a poder. Passava el dia i... Jo que li quedava perquè li va plantar, el que fes jo. I va ser el moment. Però seguim monxo ja. I la seva dona, que era Violant, és enterrat en el tema d'estil. I això és molt bonic, eh? Jo no sé què tenia coses, eh? Bueno, tenia moltes nòvies. Violant? Violant. Una vegada intimada. I se va morir una filla, que ja ens farà una filla que passava per aquí, que jo m'ha de fer la bodega de Torres. La bodega de Torres, que tenia dos, però deixen a Pompeu. I entrem en aquí de Torres, i les dos coses... No, però... Mare, això no xupla molt si no fas vídeo. No, no, no.